SF són moltes coses. Som una entitat d'utilitat pública, una ONG i una associació amb més de 500 socis, però el més important és que som un grup de persones amb un objectiu comú. Cal recordar que SF la formem persones de molts àmbits, de diferents formacions i de diferents professions. No cal ser enginyer o enginyera ni tan sols tenir un perfil tècnic. Doncs a SF treballem per eliminar les causes estructurals de les desigualtats i les injustícies socials. Tenim dues grans àrees d'actuació, l'àrea sud i l'àrea nord. A l'àrea sud fem projectes de cooperació a Perú, El Salvador, Equador i Moçambic. Són projectes que tenen una part tecnològica, però cada cop més la part social i de drets humans té més pes. A l'àrea nord tenim dues grans campanyes, la campanya d'indústries extractives i la campanya d'aigua. Dins d'aquestes campanyes el que fem és treballar perquè els governs de Catalunya, d'Espanya, d'Europa facin lleis més justes amb les persones. La forma de participar a SF és sent voluntari o voluntària. De fet, és un dels nostres trets característics, la gran implicació del voluntariat. El voluntariat s'estructura a la nostra entitat en grups de treball i cada grup dirigeix un dels projectes que realitzem. Els grups aproximadament es reuneixen cada 2 setmanes i un cop al mes tornem a reunir-nos per decidir els temes importants que engloben a tota l'entitat. Si vols saber més sobre Enginyeria Sense Fronteres i tenir més informació de les activitats dels grups, envia'ns un mail a l'adreça que surt al final d'aquest vídeo. Us esperem! Con lo que me ha costado...